Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper. Parlar clar. Amb respecte sí, però també amb ganes de sacsejar una mica i de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats els hi farem la mateixa pregunta en aquest programa número 0 i els hi demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què t'agradaria que remoguessin primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bon dia. Seguim aquí el segon dia amb Girona, aquí a les Fires de Girona. Estem aquí amb Sílvia Mascarós, que és una emprenedora gironina que ha creat una empresa per gestionar recursos humans de diferents empreses. Com estàs, Sílvia? Molt bé, encantada d'estar aquí amb tu. M'ha molta il·lusió i a més Fira de Girona, que és com molt mític d'aquesta època. Què tal les fires? Com veus l'ambient aquest any? Fantàstic. Sí? Però clar, jo sempre ho veig tot meravellós, amb ganes de passar-ho bé, amb ganes de veure quins altres negocis hi ha aquí a la Fira de Mostres i amb ganes de festa. Molt bé. Faré una pregunteta que faig a tots. De tu o de vostè et tracto? De tu, sisplau. Vale. Llavors, explica'ns una mica quin és aquest servei que dones als teus clients. Vinga, doncs a mi el que m'agrada és aportar el benestar a les empreses, no? Llavors, a les empreses i a les persones, no? Per això tinc aquesta part de psicòloga. Llavors, l'objectiu és com contribuir a que les empreses hi hagi aquest benestar. Llavors, ajudo els gerents a gestionar les persones perquè estiguin millor a la feina, estiguin compromeses, no marxin de la feina, es formin, tinguin aquesta capacitat de millorar i professionalment dins del lloc de treball. I llavors, el que faig és això, acompanyar empreses i acompanyar els responsables de recursos humans en allò que no puguin arribar perquè la bogeria del dia a dia no els hi deixi. Llavors, a quin tipus d'empreses va destinat els teus serveis? A empreses més petites, empreses més grans o una mica de tot? Tinc una mica de tot. Tinc empreses, aquelles empreses que normalment són al voltant de 60-70 treballadors, solen tenir una persona que els gestiona internament el dia a dia dels recursos humans. I amb aquestes és qui faig equip per poder ajudar en allò que no arriben, a vegades en temes de formació o amb estudis de clima, per exemple. I després tinc els gerents, que són els que gestionen les persones. No? Tu moltes vegades li preguntes a un gerent d'una empresa quin és el seu principal mal de cap i te sol dir que és la gestió de les persones. Doncs els acompanyo a fer aquesta feina per alliberar-los i que ells es puguin centrar en el que és en el core business del seu negoci, que és l'estratègia, les ventes, la producció. Llavors, m'has explicat que fas xerrades i formacions. Explica'ns una mica més d'aquestes xerrades. Sí, a mi m'agrada treballar el que són el que diuen soft skills o les habilitats transversals, que són temes, per exemple, de comunicació, de lideratge, temes de cohesió d'equips o de gestionar d'equips. Per exemple, una de les coses que passa molt curiós a les empreses és que com fas per posar responsables? Doncs tens una persona que és tècnicament superbona i una manera de premiar-los és donar-li major responsabilitat. Però donar major responsabilitat no vol dir que sàpiga gestionar persones. Doncs el que faig és acompanyar aquests nous responsables d'equip a que sàpiguen com gestionar els seus equips, per crear bon ambient, per saber coordinar-los, perquè tinguin més eines. Al final, tothom quan té una nova responsabilitat vol tenir les eines per fer-ho bé. Llavors, aquestes empreses que et contracten, trobes que el perfil de persona és més jove o més gran? Quin perfil de persona trobes? Bueno, em trobo de tot, haig de dir que ara que estem a Girona treballo amb dones gerents i és un perfil amb què em sento molt còmoda perquè suposo que per afinitat i reptes del dia a dia, però també treballo amb gerents més masculins. I en quant a perfils d'edat, és veritat que curiosament, la gent jove té com molt més la filosofia de que s'ha de posar al centre a les persones i s'ha de valorar les persones de forma diferent. Els perfils més grans veuen la necessitat, és a dir, s'han trobat que abans feien les coses d'una manera i ara ja no els hi funciona, és a dir, es troben que gent que portava molt de temps a l'empresa potser els hi plega de cop i volta i no entenen el per què. Llavors, bueno,
És diferent el perfil, però treballo amb tots. Llavors, trobes que hi ha un problema d'accés a joves treballadors a les empreses? No, és a dir, en realitat, si tu preguntes a la majoria d'empreses, inclús si anéssim aquí i busquéssim personal, la majoria de gent busca gent per treballar, des d'hostaleria, comercials, tècnics. El que passa és que hi ha un canvi de valors. És a dir, jo sempre poso un exemple. Els meus pares, no? Com tu i jo tenim una edat diferent, els meus pares, què em deien? Treballa per tenir una feina, perquè una garantia de futur, de vitalitat, no? I jo tinc molt el concepte d'esforçar-te, esforçar-te, esforçar-te. Ara bé, jo que estic en la segona generació, segurament a la meva filla no trasllado tant els valors d'esforça't, treballa, que la feina és la vida, sinó trasllado el valor de treballa en allò que t'agrada, no siguis un esclau de la feina, sinó que tinguis també temps lliure. Què succeeix? Doncs que hi ha aquest canvi de valors. La gent jove valora la feina com una oportunitat de creixement, però no com a l'única oportunitat de la seva vida. Llavors, abans estàvem disposats tots a fer 400 hores extres, a donar-ho tot per l'empresa, i ara hi ha una relació de win-win. L'empresa vol compromís, però el treballador, la gent jove, també vol aquest compromís i sortir guanyant. I que no se'l miri malament, per exemple, si la seva hora de plegar és a les 5 i a les 5 i un minut surt per la porta. Doncs, en realitat, crec que hi ha aquest diferència en el que els joves volen i les empreses poden oferir. I aquí és on hem d'estar treballant per buscar aproximacions, perquè necessitem que la gent jove treballi a gust i ens hem d'adaptar. O sigui, diem que ara els joves tenen més aquests límits posats, saben posar Mira, ho diria exactament així. Sí, no? És a dir, saben posar els límits i tenen més clar el que volen i el que no volen de la feina. Llavors, ho has dit perfecte, és qüestió de límits. Llavors, les empreses que porten molts anys no estan tan habituades a aquests límits i a aquest xoc. Llavors, hi ha empreses que s'estan adaptant molt bé i estan oferint flexibilitats horàries, promoció interna, encara que sigui dins del mateix lloc de treball, poder créixer, doncs es posen en aquest lloc. Hi ha altres empreses que segueixen treballant de la mateixa manera i llavors la gent acaba plegant. I no hi ha aquesta lleialtat cap a l'empresa, no? Perquè si no... Clar. Ha de ser una mica donar i exacte, retorn, donar i rebre, que tothom hi guanyi. Si jo només penso en el que necessita l'empresa, doncs em trobo que hi haurà personal que no estarà alineat amb això. Llavors hem de buscar què vol les persones de l'empresa i què vol l'empresa, perquè al final si l'empresa no va bé tampoc mantindrà els llocs de treball. Llavors aquí és aquell equilibri de què es pot treballar. I les empreses poden fer moltes coses per millorar. També hi ha un problema, que és que les empreses més petites competeixen amb empreses més grans. És a dir, tothom d'aquí, no? On te vols anar a treballar? A Noel, no? Per exemple. Clar, una empresa petita té que competir amb Noel o amb Gosby, que són grans empreses i tenen o per exemple amb Fritz Rabbits, que també té molt bona reputació. Llavors ha d'oferir coses que com a empresa petita doncs puguis donar-li als empleats perquè estiguin contents i prefereixin treballar amb tu que anar-se a una gran empresa. Sí, és fort com psicològicament ha canviat, eh? Exacte. I parlant de psicologia, tu has estudiat psicologia a la UDG, fa uns anys ara, però... Sí. Llavors, ara que estem a les Fires de Girona, tu de joveneta anaves a les Fires de Girona? Sens dubte. Sí? Eres molt de farra? Sí, no? Bueno, no em considero una persona molt de farra, però que anava a les Fires de Girona, sí. A més, el lema per Fires de Girona, com que sempre coincideix amb el canvi d'hora de la setmana passada, sempre era l'avantatge de sempre pot sortir una hora més. El debat aquest, no? Home, aquella hora de marge. Llavors, les fires a tope sempre. Llavors, tu eres més de marxar a les 5 de la matinada o veure un concert i anar-me a casa amb la manteta i... Home, ara mirat així quan era jove. Ara soc de mirar el concert i anar-me'n a casa. Sí. Però quan fa un temps, no, era de concert i el que vingui després del concert, perquè l'ambient que hi ha, a mi m'agrada molt l'ambient de barraques. A més, pots continuar escoltant música a les diferents barraques, et trobes un munt de persones conegudes, t'ho passes fantàstic. Eres més d'anar a les barraques, anar al concert, anar a les fires, xerrar...
Una mica tot. Una mica de tot, Una mica no? tot, però sí, barraques, anar a prendre alguna a les barraques i xerrar amb els amics, i si hi ha un bon concert, doncs escoltar-lo i ballar-lo. Molt bé. I acabem amb una petita pregunta que fem a tots els nostres convidats. Inaugurem aquest podcast del Girona, és com el programa 0 aquests dies de Fires de Girona. La idea és remoure una mica les aigües. Què t'agradaria que remoguéssim primer aquí al Girona? Vale. Jo sóc una fan dels podcasts i dels videopodcasts. Llavors, a mi m'agradaria conèixer molta gent, o més gent d'aquí a Girona, i que ens expliquessin una mica la seva trajectòria a nivell professional o personal, no? Gent que tingui alguna història remarcable, que hagi significat quelcom i que ens expliqui com ha arribat aquí i el seu impacte. Això m'encantaria veure-us-ho. Doncs molt bé, Sílvia Mascarós, moltes gràcies per venir amb nosaltres. A vosaltres. Feliç Sant Narcís i bones barraques. Igualment, bones festes. Que vagi molt bé. Fins aviat.